Escandell va omplir a nit el Palau de Congressos de Santa Eulària a l'estrena del seu darrer treball, Vecinas. Es tracta d'un curtmetratge protagonitzat pel mallorquí Pep Noguera i les actrius Otília Laïz i Dolors Corderes i definit pel mateix director com una comèdia negra de terrorisme de mestresses. Soy Benjamina Guijarro, vecina del octavo C. Angelita Castro. Dues veïnes que no es poden ni veure. I el nou porter que comença a treballar a la finca i que es veu ficat enmig de la guerra entre les dues dones. Són els protagonistes del darrer treball de l'eivissenc Héctor Escandell. Un curtmetratge de 23 minuts que ahir va provocar que el Palau de Congressos de Santa Eulària s'omplís de públic expectant per veure la cinta. Com una comèdia negra, delirant. Jo l'únic que espero és que sigui divertit i la gent li hem de dar molt de ritme en el muntatge perquè la gent, com a mínim, s'ho passi bé. L'actor mallorquí Pep Noguera va trobar un vídeo a YouTube sobre un succés real i ràpidament li va donar la idea a Escandell. Així va néixer Vecinas. El vídeo de les veïnes està entre els 5 vídeos preferits de YouTube d'en Almodóvar, no? I un dia per telèfon vaig dir, mira, hauries de mirar un vídeo que surt a YouTube de dues dones desquiciades loques de València i Neto se va tornar boig. I per interpretar les dues veïnes, una actriu freqüent a les pel·lícules d'Àlex de la Iglesia, com Otília Laïz y la eivissenca Dolors Contreras. Me pareció sobre todo interesante el delirio de los perfiles de los personajes, en este caso el mío, el de Angelita. Pues el meu personatge és una dona així una mica cruel, que vol conquistar i al no poder-ho, pues, tira pel dret, diguéssim, va amb maldades. Vecinas és el 8è treball d'Héctor Escandell, un curt que a partir de demà enviarà a diversos festivals de tot l'estat.